Sí que és veritat que un possible empat ens valdria els dos, però nosaltres anirem amb la mentalitat de guanyar el partit. Volem acabar amb bones sensacions de temporada i més davant de l'afició. Llavors farem el que hem fet les últimes jornades, sortirem a fer el nostre partit i a intentar guanyar. Sí, és complicat gestionar quan ja no tens l'opció d'arribar al que a priori era l'objectiu durant la temporada, però sí que és veritat que ens hem de quedar amb la segona volta que hem fet i pensar o creure que aquest equip era capaç de fer-ho. Al final la Lliga és una qüestió de 34 partits en aquest cas i quan perdones al principi doncs sabíem que per molt bé que ho féssim doncs seria difícil, però ens quedem amb les bones sensacions de que ho hem intentat fins al final i d'això, que vam acabar la primera volta en 19 punts i que en portem 49. Sí, bé, jo estic content aquí. Sí que, lògicament, vaig venir per intentar estar a primera ref una altra vegada, però crec que l'any que ve es tornarà a intentar, crec que el projecte continua sent ambiciós i parlarem el que faci falta, però ja et dic, jo he estat molt còmode aquest any, crec que és un club amb un projecte, com dic, molt ambiciós, amb una estructura molt bona i crec que és un molt bon lloc on estar. Ja es veurà, el club ho haurà de dir, però jo crec que hi ha l'estructura, hi ha les bases perquè pugui ser així. Sí.